Us donarem una planificació didàctica, com això que us acabo d'explicar del Museu de l'Aire Lliure, un projecte que de fet és un projecte real d'una escola que s'ha fet. I haureu de fer l'exercici que acabem de fer ara, pensar com utilitzaríeu un entorn virtual d'aprenentatge per donar suport en aquest projecte. Què hi hauria, quines accions es podrien fer, sempre des del punt de vista dels docents, com si vosaltres fóssiu els docents. S'entén la tasca? Sí? Perfecte. Doncs penso que està al campus virtual aquest enllaç, que podreu veure a la carpeta. Ui, ara no vol entrar. Ah, sí. Llavors deu ser el de l'activitat 2. A veure... Això. Exacte. El projecte es diu Per què és important estalviar energia. Llavors, aneu aquí, ho veieu, Aneu aquí i trobareu tota una web, trobareu tota una web on explica aquest projecte com estalviar energia. És un projecte real, d'una escola que s'ha fet. Llavors, primera activitat, entendre i llegir tot això, i enterar-vos bé de què va aquest projecte, què han fet els alumnes, I segon pas seria fer una proposta d'ús de l'entorn virtual d'aprenentatge. Quines accions farien els alumnes, en quin punt s'utilitzaria, quins arxius penjarien, el tema de l'avaluació, fer una proposta. S'entén? Vinga, doncs comencem per aquí i quan tingueu això veiem què fem. Grups de 3, us moveu i ens despertem una mica per estar més actius. Sí. Molt de parlar, molt de parlar. Per què no faries servir? Què us diu aquesta? No de pensar. No convic. És clar, com les accions concretes. Què hi hauria en aquest entorn? Doncs el faria servir per penjar a través no sé què. El faria servir per penjar més YouTube que parlessin sobre què vol estar l'objecte. El faria servir per fer la tasca, no sé què, com a espai de comunicació. Si haguéssim el vostre cap, dissenyem una aula virtual per aquest projecte. Aquesta és la cosa. Sí? Sí? Agafo el dubte que m'han comentat les companyes i el faig extensiu, per si de cas. La tasca que us demana la Sílvia no és en termes de contingut del projecte ni de tasques derivades del projecte, d'aquest estalvi energètic, sinó que l'encàrrec que teniu com a pedagogs i pedagogues és dissenyeu un entorn virtual d'aprenentatge per desenvolupar aquest projecte. Per tant, l'encàrrec que teniu és pensar, és dissenyar aquest entorn virtual, no activitats o contingut específic del projecte. Es veu la diferència? Sí? L'encàrrec és dissenyar aquest entorn virtual. Clar, per exemple, posaria un fòrum perquè l'alumnat posi les seves idees sobre tal tema, en aquesta activitat. Un fòrum, posaria un fòrum per tal. Faria una tasca on podrien enviar tal cosa. Penjaria tal arxiu. Posaria l'eina de videoconferència per parlar amb no sé quins sentits. Però perquè les tingueu presents, aquesta és alguna de les opcions del per què i les utilitats podrien venir a l'entorn virtual.
Una pregunta. És que tenim una confrontació. Llavors, creiem que és un projecte amb persones més petits. Sí. Llavors, com fer un model i que constantment aquests nens petits estiguin com pendents del model que pengem, del feedback que els donem, no seria com molt... O sigui, que el model pot ser com una eina, però també com una dependència si són tan petits. Vale, què són, de primària? Però és que no recordo l'edat, que són de segon, tercer... Sí, són petits. Quart, cinquè, crec. Quart, cinquè. Vale. Més petits? No sé, és que crec que hi ha com parts de diferents. Perquè A això no veure. crec que ho hagi escrit un de cinquè. No, això es veu... Però després aquí, a més a baix, hi ha... 5A. Vale. Potser és de l'escola, no?, que han participat d'alumnes de diferents nivells. Pot ser, que no s'hagi fet en una sola classe. Bueno, aquesta confrontació que comentes és molt legítima i molt... O sigui, està totalment fonamentada, això que estàs dient. Però pensa que també... Has vist que projecta les competències bàsiques? No sé si havíeu arribat... Sí, que... Exacte. Doncs una d'elles és la competència digital. Vale? Llavors ja es contempla que l'alumnat a l'escola pugui utilitzar entorns virtuals, vale? Però són per l'aprenentatge, sempre orientat. Vale? Llavors, això d'estar sempre pendent i tal, doncs seria tasca del docent que no fos així. Que no tots hagin de penjar, No, utilitzar-ho a favor de l'aprenentatge, no? O, per exemple, si en alguna activitat pot necessitar suport d'algun tipus d'alumnat, doncs l'entorn virtual també està bé, perquè el podem penjar allà, només perquè el necessiti. Vale? Però sí, sense incentivar un ús continu, clar. És a favor de l'aprenentatge sempre. Vale? I sobretot és un ús orientat, no és anem a obrir l'ordinador i cada un. Clar. És una mica el que hem vist nosaltres quan parlàvem de les webquests, d'aquest tipus d'eines, és com a través de les bones pràctiques també donem exemples sobre per què sí l'utilitzem i per què no utilitzem les pantalles, així com a concepte general. Clar. És molt diferent que dir, no? Mira, endavant. Obriu el Google. L'ordinador i endavant. O poseu-vos a llegir un PDF aquí o busqueu per internet. És molt diferent això que dir, no, mira, anem a fer-ho servir. Per què es pot fer servir? Per què no fem com el Copilot de la primera activitat? És molt diferent dir, intel·ligència artificial, vinga, apanyar-nos, que dir, no, què vaig fer jo en aquella activitat? Us vaig ensenyar formes, però maneres de fer-ho servir que sí, amb la idea que vosaltres poguéssiu aprendre per a què sí i per a què no. Sí, podem dir que sí. Alguna notícia que potser a la classe l'imprimiríem en comptes d'entrar i llavors ensenyar-los com entrar per si a casa han de fer una altra cosa. A vosaltres heu de decidir. Què aporta? Fer-ho en paper o què aporta en pantalla? Si no aporta res, no ho poseu. Clar, si és millor impresa la notícia, no ho poseu. Però, per exemple, en aquest cas concret, què ens aporta més? Veure una notícia en pantalla i poder ja, per exemple, que estem parlant aquesta notícia és d'un diari digital que és un mitjà de comunicació contrastat. Diferenciar això d'una notícia random que trobem en un espai que sabem que pot diferenciar si és una notícia contrastada o no. Podem ensenyar que, per exemple, les notícies, quan a dintre l'estem llegint, si hi ha una negreta subratllada en blau que cliquem, això ens obre la no donem per suposat coneixement. Recordeu el vídeo que vam veure un dia que l'ensenyava a dir has de passar revisió per la pantalla. Es poden oferir diferents opcions que siguin dins els No, yo
proposta diferent de les que ja s'han dit, la porta. Clar. Començarem amb la tècnica amb el que vosaltres ensenyeu el dit i si no funciona començarem amb l'altra tècnica, que és que jo ensenyar un poc. Tot va de dits, però és una mica diferent. Vinga, comencem amb qui vulgui participar. Qui vulgui aportar què ha pensat. Molt bé, per aquí tenim un grup, no? Estàveu treballant 3 persones aquí juntes, sí? Vinga, a veure, ja. Bueno, hem ficat 12 diferents, però no les dic totes. Digue'ns 3 o 4. 12 idees d'usos de l'entorn virtual, no? Per a aquest projecte. Vale, doncs fes una selecció, potser. Hem ficat penjar un calendari amb les dates d'entrega, Vale. penjar un fòrum de preguntes i respostes per solucionar dubtes entre l'alumnat, fer una conferència amb un expert del tema per resoldre dubtes en un espai de Zoom. Videoconferència, no? Sí. I una més. Crear un espai per penjar fitxes de resum de les activitats realitzades. Vale, bueno, com que és un projecte que dura diferents sessions, no? Està bé anar penjant diferents evidències perquè així el docent pot anar veient el progrés, no? De l'alumnat, potser, els productes que van creant. Molt bé, passem a un altre grup? Nosotras hemos pensado en que, a ver, también depende un poco de la edad del curso de los niños, ¿vale? Pero lo hemos pensado de una manera que se pueda adaptar en cualquier curso. Entonces, hemos pensado que como la pregunta sería como ¿para qué es importante estar vía energía? No vamos a entrar mucho en contenido, pero porque lo hemos focalizado en ese sentido, ¿vale? Entonces, hemos pensado en, para empezar, hacer esa pregunta de ¿para qué es importante estar vía energía? Y crearíamos como un foro de discusión en el caso de que sea el campus o en el caso del classroom, unos comentarios que abra la profe de la tasca y que los alumnos respondan a esta pregunta. Con sus primeras ideas, ¿no? Exacto, con sus primeras ideas de por qué es importante, por qué es importante estar vía energía. Luego ya pues entraríamos en hacer alguna actividad que la hagan desde casa y subir una foto, eso sí que sería una tasca, que la subieran desde casa y ponerla en común luego en clase. Y luego habíamos pensado, de la mano del foro de discusión que hicimos al principio, pues una vez acabado el proyecto, hacer también un foro para ver qué han aprendido y que pongan un poco en común sus ideas. Vale, muy bien. Bueno, a través de este trabajo de foro, ¿no? Podríamos también trabajar como siempre con la tecnología, ¿vale? Cómo hacer una entrada en un foro, cómo escribir correctamente en un foro, ¿no? El tema de la etiqueta, cuando estamos publicando cosas en internet, ¿verdad? Comparado con un foro, una discussió cara a cara, ¿vale? Perquè veieu que també hi ha oportunitats d'aprenentatge dins d'aquestes activitats en línia. ¿Vale? Nosaltres havíem pensat penjar un arxiu amb unes notícies i un vídeo i que hi hagi com una sèrie de preguntes obertes perquè mentre que vagin mirant el vídeo doncs vagin raonant i vagin com responent-se ells mateixos. Llavors volíem com explicar també en l'arxiu que han d'apuntar les idees bàsiques però que no les han d'entregar perquè a la següent classe doncs, es faria un debat obert sobre la notícia que s'havia mirat. Llavors cadascú que se l'envia a casa i en classe doncs, ho posem en comú. També per altra banda, com que hauran de fer com una cerca d'informació, volíem posar un arxiu com amb una guia per trobar com l'informació vàlida i ben bé com tots els ítems que havien de tenir. Llavors que sigui com una comparació entre la validesa, com saber que una notícia és vàlida i una fake news. Llavors doncs, que vagin comparant sobre dates, noms... Un recurs per a l'alumnat, no? A l'hora de fer aquesta tasca, nosaltres com a docents posem un recurs en aquest espai virtual. Exacte. I ben bé doncs, diferents webs on puguin trobar fora de la Wikipedia. I a més, com és un treball fet, que dura bastantes setmanes, tenir com fòrums tancats per cada curs, dins d'aquests cursos també per grups, llavors cada, una setmana s'ha de penjar un tros del treball on els altres alumnes i el profe, no per posar notes sinó per retroalimentació i per veure què poden millorar o inclús altres grups agafar idees. I també com hem vist que és un treball que són diferents cursos, que també hi ha nens més petits, fer com a activitat inicial, com en els grans podríem fer la notícia, coses més redactades i així, amb els petits fer un memori digital de, jo què sé, de causa-conseqüència. Si fem això, quina és la conseqüència? A nivell d'energia, no? Relacionat amb el contingut, clar. Sí, una activitat interactiva, ¿vale? Això encara no havia sortit, havien sortit els fòrums, les tasques, els arxius, ¿vale?
funcionalitat d'activitat interactiva, en entorns virtuals, activitats interactives on l'alumnat va fent i va obtenint una retroacció a l'instant. Sí. Més idees. Bueno, tenemos cosas también para la teoría y tal, pero fuera de lo teórico, un fórum para que pongan en práctica todo lo que es el ahorrar energía y tal, un fórum para que tanto profesores como los alumnos se puedan preguntar y darse consejos sobre cómo estalviar más energía. Y esto más para los niños pequeños, tener un class dojo donde se den puntos, como por ejemplo, más 2 puntos si te has duchado en menos de 15 minutos. O más 2 puntos si cada vez que sales de la habitación apagas la luz. Y cosas así para fomentar también no solo el estudiarlo, sino el aplicarlo en tu clase. Vale, pregunta per la classe. Això que acaba d'explicar la companya, com et dius? Lucía. Lucía, amb quina metodologia es correspon de totes les que m'ha explicat avui, d'algunes que parlen? Gamificació, no? Vale, molt bé, ja tenim més clar que al principi de la classe. Però ja va examen. I quina és la teoria de l'aprenentatge que hi ha al darrere? A veure, va. La del conductivisme. La tal? Conductisme. Això també s'ha fet als alumnes, a quart, conductivisme encara, conductisme. Molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, un grup que no hagi parlat encara. Idees d'usos de l'entorn virtual per projecte com estalviar energia. I si ha sortit una idea de repetir-ho també ho podeu dir, no patiu. O sigui, una idea que ja s'hagi dit. Nosaltres hem parlat també una mica de la situació del club, perquè també hem vist a la web que hi havia alguns problemes amb els companys. Només de fer un fòrum o un lloc on es passi assistència i una miqueta les tasques que ha fet cada integrant. I també un lloc on puguis contactar amb el professor de manera individual si es produís. I quina eina podríem utilitzar per contactar amb el professor de forma individual dins d'un entorn virtual? Amb quina funcionalitat? Amb el xat, potser, no? Amb el xat, posar una funcionalitat de xat, no? I també havíem pensat una idea de fer un fòrum poder on es pengi els treballs finals de cada grup i així tothom pugui accedir. Vale, un espai per compartir, no? Públicament, dins del grup. Vale. Molt bé. Vinga. Per aquí, va, vinga. Alguna idea que heu posat a la vostra proposta? Bueno, el fet de poder penjar vídeos, esquemes, arxius i activitats o material complementari per poder generalitzar i organitzar el contingut, crear un espai interactiu com el fòrum per compartir dubtes i inquietuds sobre el tema del que estem parlant, la col·laboració entre els companys i companyes amb crítiques constructives, per fer comunitat també, un espai d'avaluació del docent a l'alumne on poder afegir un feedback, on es reconeixi també la bona feina, que no sigui tan numèrica sinó que també hi hagi una qualificació quantitativa. Qualitativa, volies dir, no? Qualitativa, perdó. Qualitativa. Fer activitats interactives com qüestionaris o tests i també un espai informatiu de caire comunicatiu amb un cert assessorament per part del docent, amb una comunicació contínua i un seguiment dels professors. Has dit del feedback, del retorn del profe, no? En aquests espais tenim l'opció, i nosaltres sabeu, tenim l'opció de fer un retorn de les tasques que s'entreguen a nivell quantitatiu, posar només la biblioteca i s'ha acabat, però també en aquests espais donen opció al docent a fer un retorn més qualitatiu, ja sigui individual per cada tasca o per cada estudiant. Això, diguem-ne que en un entorn presencial i no virtual és més difícil. Imagineu-vos que poso aquí al davant jo i vaig dient vinga, Verònica, no sé què, i ara hem d'anar passant i us vaig fent un retorn. O que jo hagi d'escriure-us al marge del treball cada retorn més qualitatiu. En canvi, en aquests espais, en els retorns virtuals, tenim més opcions. Una és aquell retorn qualitatiu redactat, diguem-ne, amb petites orientacions. Però a algú se li acut alguna altra manera de fer aquest retorn més qualitatiu que no sigui els comentaris redactats ni tampoc la nota? Sabeu algun altre recurs d'avaluació que podríem utilitzar en aquest tipus d'entorns i de treballs per projecte? Les rúbriques. La rúbrica. La rúbrica. Sí, el que determina si estàs en un nivell... És que no sé com
Sí. Amb les teves paraules està bé. El que determina si estàs en un nivell o si has aconseguit els objectius o no és a través de frases complexes, no? I no notes numèriques que tu puguis posicionar de mira, et trobaries entre aquí i aquí perquè has fet això i tu, marcant la casella, diguem que ja hi ha com una explicació redactada de què implica estar en aquella casella. Clar. Sí. És això. I la rúbrica la podem enviar a través d'un campus virtual, no? Sí. Com a retroacció a la persona. I també pot servir com a guia per saber a l'hora d'elaborar el treball què és el que es demana, què és el que s'espera normalment per assolir el màxim, no? Però que és més o menys el que es demana per part del docent. I tenim eines, algunes més complexes, altres més senzilles. Hi ha alguns d'aquests espais virtuals que ja integren alguna opció d'aquestes. En el cas de Moodle no li tenim exactament, però sí que podríem integrar, per exemple, l'e-rubrics a través d'un enllaç, i l'e-rubrics el que et permet és tant el docent com en termes d'autoavaluació el propi alumnat utilitzar una rúbrica de manera interactiva. Aleshores tens la rúbrica i simplement cliques a la pantalla i tant el docent com el propi alumnat, si es fa autoavaluació, doncs podem utilitzar aquest tipus de recurs. Algun altre grup que hagi tingut alguna altra idea, proposta, que no s'hagi dit o que vulgui matisar? Gràcies. Nosaltres havíem pensat que perquè és semblant, més o menys si es fa una empresa o no, crear com minijocs avaluatius i que puguin fer o a través de l'ordinador o com una retroalimentació automàtica, no? O immediata. Molt bé. Tipus quiz, un Kahoot, coses així? Molt bé. Vinga, va, més. Bueno, així com que no havia dit, a la part que he vist que hi havia com un full de càlcul en què havien de, bueno, suposo que per incloure l'àrea així de matemàtiques també en aquest projecte. Clar. Creiem, bueno, per una banda, potser el fet de poder-ho enregistrar, perquè només posar el número en lloc d'haver-ho de fer a mà, sinó que no trobis aquí i que hi hagi com una resposta immediata sobre si el càlcul està ben realitzat o no està ben realitzat, com quan fas, per exemple, una suma, no? Que ja et digui si l'has fet bé o no l'has fet bé. I per altra banda, doncs, per exemple, si era el full de càlcul sobre l'aigua de la banyera, doncs que poguessis fer el càlcul diverses vegades, per exemple, de l'aigua que gastes quan et banyes, i que a través del registre et fes, per exemple, una gràfica si has augmentat, si no, si has aconseguit disminuir, si has reduït, i que en base d'això doncs, també donar altre recurs més visual. Molt bé. Com un Excel molt preliminar, saps? Sí. Adaptat en aquest cas a l'edat. Clar, adaptat a l'edat de l'alumnat. Sí, bueno, amb una eina Excel, sí, l'Excel, un spreadsheet, sí. Vale, molt bé. Bueno, per tot aquest tema de les activitats interactives, hi ha una eina perquè us la guardeu també si voleu anar aprenent eines. H5P és una eina també gratuïta i oberta per qualsevol que la vulgui utilitzar. I tu pots agafar, per exemple, un vídeo, no un vídeo de YouTube o el que sigui, i pots fer que surtin preguntes sobre el vídeo en diferents punts, no? Per aturar i fer una pregunta i assegurar-te que s'ha entès el contingut d'aquest vídeo com a recurs educatiu. I això llavors ho insertes dins de l'entorn virtual d'aprenentatge mitjançant un enllaç o incrustada, que es diu, que és que apareix dins del propi campus, no cal sortir. Vídeos interactius, eines d'això tipus que heu dit memory, tot això es pot fer també amb aquesta eina i és oberta, és gratuïta per qualsevol persona que la vulgui utilitzar. Llavors, tenim, hem fet com tota aquesta primera part del taller, el continuarem dijous amb una altra proposta d'activitat, una mica més hands-on, diguem-ne, és a dir, igual que hem fet en aquesta última part, també haureu de pensar una mica i posar en pràctica tot el que hem anat dient. Només com a resum, a vegades, quan fem aquests processos de creació, per exemple, de disseny d'aquests entorns, donem per suposat, abans sortia una pregunta, no? Sembla que me la feia la Maria, que era, però exactament què hem de fer? Un campus, doncs tothom sap que hi ha d'haver un campus, doncs un fòrum per lliurar les tasques.
res és... Quan estem pensant en aquesta part de disseny, res és... Sabut, sí. No sabut, sinó... Exacte, tot està pensat. Si hi ha un fòrum, hem de tenir clar que aquest ús del fòrum està determinat, està vehiculat per l'objectiu d'aprenentatge que busquem. No és el mateix un fòrum unidireccional en el que jo us penjo avisos i vosaltres no podeu participar, que obrir un espai on es fomenta el debat i, per tant, tot l'alumnat ha d'aprendre a discutir i a debatre respectant l'opinió dels altres, per exemple. Els objectius que hi ha al darrere són diferents. Per tant, en cada petit detall en el disseny d'entorns ha de venir precedit per una decisió conscient i pedagògica. Per tant, és important fins a l'últim detall que al darrere sempre hi hagi aquesta intencionalitat pedagògica. Deixem avui la sessió aquí, continuarem dijous